Si amb els grecs d'Emporion no hem tingut mai cap problema. Però últimament estem visquent temps molt difícils. Des que els romans van arribar a les nostres terres, que ja no podem viure en pau com abans. I aquests últims dies, les aigües no estan gens tranquil·les. Temem que en qualsevol moment ens puguin atacar. Per això estem tan a l'aguait. Sortideles! Sortideles! Vinter, sóc aquí. No riguis. Qui és tota aquesta gent? Són amics. Han vingut amb en Vilosbas. Ai, Diuen que volen conèixer el nostre poble. Vaides, Vilosbas, no t'havia vist. Bon dia a tots. Jo sóc la Vinter, l'esposa d'Ultiveles. Sigueu benvinguts al nostre poblat. Aquesta és la nostra casa. Veieu que aquí en un racó és on hi teníem la cuina. També tenim un molí, que nosaltres ens fèiem la nostra pròpia farina. Aquí en aquesta habitació hi havia una sitja, que després ja us explicaré el que és això de les sitges. Abans de construir-la, fèiem un sacrifici, una ofrena als déus. Normalment era un animal, una cabra, un xai o un porc. I un cop menjat els ossos els enterràvem als 4 cantons del que nosaltres calculàvem que havia de ser la casa. I d'aquesta manera aquesta casa ja quedava protegida dels mals espírs. Us agrada el nostre poble? Sí. La veritat, us haig de dir que no és pas el millor moment per venir-nos a visitar. Normalment aquest poble no està així d'abandonat i solitari, La gent sempre estem al carrer, les dones treballem fora a les cases, els nens juguen, corren tot el dia per aquí fora, els homes sempre s'ajunten en grups per fer-la petar. Però és que amb tot això dels romans, últimament la gent està molt preocupada i clar, ningú no surt de casa. Jo perquè, mira, el gra s'ha de moldre i el molí no va sol, per desgràcia. I els que tenen feina de veritat, aquests dies són els ferrers. No els sentiu com piquen? Fa 3 dies i 3 nits que no paren de treballar, preparant les armes, per si hi hagués un atac. Ai, però no parlem d'aquest tema, perquè últimament tot el dia estem parlant de lo mateix. Vinter, tinc notícies. El Consell d'Ancians ja ha decidit. Els ilergets, els eussetans i els vergistans s'han unit per lluitar contra els romans i pel que sembla ja estan vinguent cap aquí. Diuen que la batalla serà a prop d'Emporion i el Consell ha decidit que nosaltres també ens unirem. Els indiquets també lluitarem contra els romans. Milers de guerrers estan vinguent cap aquí i venen amb les seves armes preparades. Mai ha existit un exèrcit iber tan poderós com aquest. Tots els pobles junts podem vèncer els romans, per molts que siguin. Les nostres espases tastaran la seva sang i tornarem amb els seus caps per penjar-los a la muralla. Marxem avui mateix, el temps de preparar les armes i fer les nostres ofrenes als déus. No pateixis, Vinter, que tot anirà bé. És la nostra terra i l'hem de defensar. Ja ho sé, ja ho sé. Està bé, t'ajudaré a preparar les coses. Et prepararé una capa, una que abrigui bé, a la nit la necessitaràs. D'acord. Jo vaig a cal ferrer, a veure si té les armes a punt. Ara torno. Una altra eina que també va aparèixer al voltant de l'època dels grecs, que és això que hi ha sobre el foc. Veieu que és un 3 peus. Això és la nostra cuina.
Així ens cuinàvem. També podeu veure un teler. Nosaltres ens fèiem els nostres propis teixits. Nosaltres érem principalment agricultors, ramaders també. I esclar, quan arribava aquesta època, una mica més endavant, quan la calor ja apretava, que el blat, la civada, l'ordi, tots els cereals que nosaltres cultivàvem, ja eren a punt de collir, hi havia tant que s'havia de guardar d'una manera que no es fes malbé. I el sistema era aquest, un forat al terra, s'omplia del gra ja una mica sec, i quan era fins a dalt, amb una capa de palla ben apretada i una capa de fang també ben apretat i una llosa de pedra, inclús a vegades sellada amb resines dels arbres, i quedava hermèticament tancat, que es feia al buit, això que en dieu al buit. Això que avui feu aquests pots que són tapats per conservar, doncs era el mateix però una mica més gros. I així ens es conservava, després podia estar aquí anys. Què és això? Vosaltres que estudieu. Una cisterna, sí senyor. La diferència entre aquella bassa, que era un forat a terra, que s'omplia d'aigua quan plovia, però esclar també es feia malbé molt ràpidament. D'aquesta manera, fent un forat ben profund, i a més, feta una paret de pedra, que a més estava ben recoberta amb un morter fet amb sorra i calç, feia que pegués just una persona per entrar i algun gerro per poder treure l'aigua. Així l'aigua, com que estava no li tocava el sol, es conservava durant molt més temps. Oh, déus del nostre poble, accepteu aquestes ofrenes i permeteu que m'encomani a vosaltres per demanar-vos protecció en la lluita que ens espera. Que els meus braços tinguin la força d'un gran os. Que les meves cames es mantinguin fermes com el tronc del vell roure. Que el meu cor bategui amb la força d'un cavall al galop. Feu-me invisible als ulls dels meus enemics, com ho és la guineu quan s'arrossega durant la nit. Que el llançament de la meva fona sigui precís com la mirada de l'àliga. I que el cop de la meva espasa sigui poderós com la mossegada del llop. I si el meu destí és la mort, que així sigui. Que l'ànima dels nostres avantpassats protegeixi la nostra terra i els qui l'habiten. Jo el que voldria és que no hi hagués cap guerra, que els romans no haguessin arribat mai a les nostres terres i que els nostres homes no haguessin de marxar a lluitar. Però ja sé que això no pot ser. Per això us demano força en aquests moments tan difícils. Us demano a vosaltres, déus del nostre poble, que estigueu amb ell. Jo m'ho miro amb una mica de tristor, perquè tota aquesta plana que veiem aquí, tota era un llac. On jo hi anava a fer passejades amb la barca, hi anava a pescar també, en moments d'esbarjo. Cap allà al fons és on estava Emporion, abans de les muntanyes aquelles, una mica més cap aquí. I teníem una jornada, entrenar, fer el que havíem de fer. Jo hi portava a vegades gerros, ceràmica, hi portava gra també, per canviar-lo per la seva ceràmica, que era una cosa, vaja, res a comparar amb la nostra.